sentit, allà li diu el Jordi, és el mestre, no és veritat, eh? En tot cas, el que he après, ho he après fent i fent també en molts casos amb els llavis. Aquí aprenem tothom, de tothom, en qualsevol cas. Jo segueixo amb els agraïments. Gràcies per la convidada. Sí, tenir la possibilitat de compartir moments per parlar d'economia social i solidària fa que tot allò que fem tingui més sentit. El que compartirem vosaltres ara, doncs en algun moment m'hi aniré referint a tot allò que té a veure amb la necessitat de la pràctica com a font de tot. Què em plantejo compartir aquest matí, aquesta estona? Em controleu el temps perquè ara que em descuido em puc allargar massa i aleshores això té dos problemes. El que m'allargui massa i el que passi i el que pugui parlar de massa coses alhora. El que compartiré amb tots i totes vosaltres aquesta estona, des d'un punt de vista, si voleu, conceptual, des d'un punt de vista de quantitat d'informació, no és poca cosa. Però em sembla que és el que convé fer. Aviam. Nou govern de la ciutat de Barcelona es planteja d'una manera rellevant donar suport i impulsar des de l'acció política municipal l'economia social i solidària. I ens demanen a gent que formem part del, no m'agrada parlar d'avantguarda, però de la gent més activa en relació a l'economia social i solidària, entesa com a projecte, com a realitat que ha de contribuir a la transformació socioeconòmica, que ens en fem càrrec. Aleshores, un govern com el de Barcelona en Comú doncs ve a buscar, en el meu cas, una persona independent, molt activa, han passat molts anys, en els darrers 25-30 anys, en relació a una formulació amb voluntat transformadora d'economia social i solidària. El que compartirem amb vosaltres ara són els aspectes, diguem-ne, rellevants de fonament que expliquen la política municipal d'un municipi com Barcelona en relació a l'economia social i solidària. Sent conscient que en cap cas es tracta de compartir amb la idea de tenir fórmules màgiques per diverses raons, la dimensió d'una ciutat com la de Barcelona, perquè la realitat de l'economia social i solidària a la ciutat de Barcelona doncs és molt o rotundament diferent a altres territoris, però quan parlo de compartir ho dic realment amb aquesta idea. Jo no puc parlar, desconec quina és la realitat de les vostres comarques, dels vostres municipis. Per tant, l'únic que puc fer és posar damunt de la taula el que estem fent i per què ho estem fent. I en la mesura en què això pugui ser útil pel que fa a coneixement, i en la mesura en què això pugui ser útil per activar determinat tipus de debat, doncs ja haurà estat útil. Però en qualsevol cas no tinc, seria un absurd, cap mena de pretensió en el sentit de facilitar-vos a posar-vos damunt de la taula una mena de fórmula màgica que ha de resoldre quasi tot en relació a la construcció d'economia alternativa des de les pràctiques d'economia social i solidària. Com definim l'àmbit d'actuació d'economia social i solidària al govern de Barcelona? Tenint en compte que la responsabilitat política del Comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària està en mans d'una persona, està en mans d'un equip. No vull personalitzar, però en qualsevol cas és una identificació externa, és una persona que, com us deia, ha estat una de les que ha contribuït a formular un discurs i una pràctica objectivament, específicament, transformadora en l'àmbit socioeconòmic. Podríem pensar, i això no és així,
que tenint en compte aquesta procedència, l'àmbit d'actuació pel que fa a la política de l'Ajuntament tindria a veure única i exclusivament amb la xarxa d'economia solidària. La xarxa d'economia solidària, us en parlarà, doncs és l'àmbit que organitza i que articula doncs, aquests sectors des d'un punt de vista socioeconòmic més avançats pel que fa a voluntat transformadora. Per tant, ens sembla imprescindible que el nostre àmbit d'actuació no quedi reduït a aquest àmbit més actiu, més socialment compromès. A la ciutat de Barcelona existeixen més de 4.800 empreses i entitats del món de l'economia social i solidària, més de 53.000 llocs de treball, més de 500.000 de persones que formen part d'una o més cooperatives de consum, més de 100.000 persones que fan feina voluntària entorn de l'economia social i solidària, més de 100.000 persones que formen part d'una mutualitat. I això en termes d'ocupació és aproximadament el 8% d'ocupació de la ciutat i en termes, no m'agrada l'indicador del producte interior brut, doncs aproximadament el 7% del producte interior brut de la ciutat de Barcelona. Avui no ens hi podem dedicar, però en fi, convé desenvolupar altres índexs per avaluar la importància socioeconòmica de qualsevol realitat en qualsevol territori, en qualsevol societat. En qualsevol cas queda dit que el nostre indicador de referència el fem servir, però no és el producte interior brut. Aquestes xifres, per descriure quantitativament l'economia social i solidària a la ciutat de Barcelona, s'expliquen perquè el nostre àmbit d'actuació, el nostre àmbit d'intervenció, es refereix a tot tipus de cooperatives, a les societats laborals, a les associacions i fundacions que desenvolupen activitat econòmica, es refereixen també, i en aquest sentit és una novetat, a les experiències que en diem d'economies comunitàries a la ciutat, que són prop de 300 en aquests moments, són xarxes d'intercanvi, bancs del temps, horts urbans, grups de consum agroecològic, etc. Hi ha prop de 300 a la ciutat de Barcelona. Per tant, nosaltres, per dir-ho d'alguna manera i molt ràpidament, en el nostre àmbit d'intervenció política, prenem en consideració des de grandíssimes cooperatives de consum pel que fa al volum de persones sòcies i de facturació, com poden ser la cooperativa de Bacus, i prenem en consideració també una experiència de grup de consum agroecològic on hi hagi una vintena o una trentena de famílies que compren conjuntament. Aquest és el nostre àmbit d'intervenció. Per què ens ho plantegem d'aquesta manera? Hi ha unes quantes raons. Primera raó de caràcter extern al propi govern de l'Ajuntament. Si com estem convençuts amb un govern que vol impulsar polítiques disruptives, reestructurants, que vol impulsar construcció de nou model socioeconòmic, i parlem d'economia social i solidària, ens hem de referir a una realitat el més àmplia possible. És a dir, si ens volguéssim referir a una voluntat de transformació des dels valors, des dels models d'economia social i solidària, referim-nos només doncs, a les pràctiques més actives, més explícitament socialment transformadores, tindríem un problema. La visibilització pública d'allò que existeix seria molt petita i a més estaríem deixant en mans d'aquelles realitats, per exemple dins del cooperativisme amb poca consciència social, els valors teòrics els estaríem deixant en mans d'unes pràctiques que s'apropiarien dels valors cooperatius per dir o per seguir dient coses de l'estil nos, que nosaltres som empresa, per tant com a empresa ens devem al mercat i hem de funcionar com qualsevol altra empresa. Nosaltres no volem que això passi, o volem minimitzar els efectes de que això passi. Però això és un punt de vista extern al propi govern. Però hi ha un factor també important. Penseu que àmbits com els de Barcelona en Comú, des d'un punt de vista intern, i per tant els governs que es configuren des de
és a dir, en aquesta sedimentació de cultures i organitzacions polítiques prou diverses dins del propi govern, la percepció que es té d'economia social i solidària doncs no és exactament en molts casos o no respon a la percepció de la gent que tenim la responsabilitat política. Tan és important internament dir, ei, gent, existeix una realitat a la ciutat de Barcelona i hem de poder atendre les necessitats d'aquesta realitat. Perquè resulta que fins i tot dins de determinades tradicions polítiques que conviuen en l'entorn Barcelona, Barcelona en Comú, doncs la seva pròpia manera d'entendre que són polítiques econòmiques doncs tendeix, a vegades fins i tot des de la millor de les bones voluntats, a marginar la realitat i les potencialitats d'economia social i solidària. Per simplificar molt, tradicions, per dir-ho d'alguna manera, de vella esquerra, que consideren que la transformació sempre s'ha de fer des dels àmbits supraestructurals, des de polítiques macroeconòmiques, diguem, ara utilitzaré el llenguatge políticament correcte, entenen amb dificultat polítiques econòmiques orientades al nivell micro, al nivell meso, que s'orienten i que impulsen la necessitat de construir alternativament des de l'autoorganització. Serà allò una mica de tot pel poble però sense el poble, faig una mica de demagògia, ja ho sé, doncs en això ens hi trobem també dins d'àmbits polítics d'ampli espectre, com poden ser Persona en Comú. I això us ho diu un independent que té responsabilitats polítiques, responsabilitats de govern dins de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, raons internes i externes. Després hi ha un altre factor, i és plantejar-nos aquest àmbit d'intervenció amb aquesta amplitud ens permet millor condicions per disputar d'una manera contrahegemònica determinades lectures respecte al que s'entén per economia social i solidària. Economia social i solidària incorpora cooperativisme en la nostra concepció, en la nostra pràctica. Des d'òptiques polítiques conservadores de perfil neoliberal s'accepta l'existència de l'economia social i solidària en totes les seves versions, però entenent-la com una possibilitat de tirar endavant activitat econòmica de caràcter pal·liatiu assistencialista. Hi ha el sistema de mercat exclou o crea dificultats i per tant els col·lectius doncs, gent amb discapacitat física, amb discapacitat sensorial, amb discapacitat intel·lectual, doncs també han de poder ser insertats a la societat desenvolupant determinada activitat econòmica. Per tant, l'economia social seria l'instrument perquè aquests col·lectius amb especials dificultats doncs, es puguin intentar resoldre la vida. Tant el paper des d'òptiques conservadores que se li dona a l'economia social i solidària és un paper de caràcter pal·liatiu assistencialista. Nosaltres que valorem i molt experiències d'aquest tipus dins de l'economia social i solidària, dins de l'economia social i solidària, afirmem amb rotunditat que no es pot confondre el conjunt d'economia social i solidària amb aquest tipus de pràctiques. Per tant, si podem treballar en relació a un ventall ampli que explica la realitat, podria parlar de parlar perquè m'estic quedant a fora. El discutir l'hegemonia d'aquest tipus d'activitats i després també això ens permet discutir l'hegemonia no només des d'òptiques més neoliberals conservadores, sinó fins i tot des de determinades posicions d'esquerres que a vegades es tendeix a entendre que el cooperativisme o el conjunt de l'economia social i solidària és útil només per exemple, trobar solucions a persones amb atur de més de 45 anys. No sé si us heu trobat, però a vegades tenim aquest col·lectiu que està des d'atur estructural, majors de 45 o de 50 anys. Escolteu, la solució per resoldre això és crear una cooperativa. Hòstia, no fotis. Crear una cooperativa vol dir a partir de quin producte i de quin servei, a partir de quin criteri organitzatiu,
a partir de quines possibilitats pel que fa a viabilitat socioeconòmica del projecte, si no es fan cooperatives, allò simplement per la voluntat que existeix una cooperativa. Tirar endavant un projecte socioeconòmic, socioempresarial, cooperatiu, vol dir això, tirar endavant un projecte i estar ple de dificultats. Per tant, a vegades fins i tot des de bones intencions, des de les determinades òptiques d'esquerres, s'atribueix al cooperativisme doncs, unes possibilitats o d'una manera restringida allò que es pot fer des del cooperativisme. Per tant, aquestes raons per explicar per què tenen aquest plantejament ampli en tant que àmbit d'intervenció. Això té dificultats, òbviament. Té dificultats pel que fa a la interlocució. Nosaltres podem descriure, des del punt de vista polític, volem contribuir a ajudar des de la política pública tot això que existeix, doncs, pugui tirar endavant. Volem recolzar i poder acompanyar allò que neixi partint d'allò que existeix i volem recolzar i acompanyar allò que neixi que tingui a veure amb aquesta altra manera d'entendre l'economia, aquesta altra manera d'entendre l'empresa, no? Però no preexisteix un sector articulat i organitzat. Per tant, com a responsables polítics tenim múltiples interlocucions. Per tant, això complica les coses. Si incorporem aquí el món de les economies comunitàries que us deia, això encara s'accentua. A nivell d'organització, de coordinació, de grups de consum, de bancs al temps, doncs és mínim. Per tant, la multiplicitat d'interlocucions és un aspecte que augmenta la complexitat, la dificultat en la nostra gestió política. Després hi ha factors afegits aquí en el sentit de que diferents sectors d'aquest àmbit divers no s'acaben de reconèixer entre ells. Tercer sector social, cooperativisme, societats laborals, associacions, fundacions que desenvolupen activitat econòmica, economies comunitàries, entre ells, tendeix a haver un cert recel. Això no facilita les coses. I a més, hi ha un factor addicional que ajuda a explicar la complexitat i és que conviuen dins d'aquest àmbit i els diferents sectors que el configuren diferents estratègies. Diferents estratègies en un doble sentit. En el sentit de no considerar-se o considerar-se amb una gradació de molt feble, més forta, com a manera de fer alternativa tant a l'empresa com a l'economia en conjunt. Hi ha de tot, diguem-ne. I en conseqüència, percepcions diferents en el sentit d'entendre la necessitat, més o menys, o no directament, de fer-se visibles en relació a aquesta altra manera de fer empresa i economia. I això té conseqüències també perquè aquí ens movem des del punt de vista de posicions estratègiques amb gent que diu no, nosaltres hem de quedar inserits dins del que en podríem dir, per resumir molt, un capitalisme decent, o gent que diu no, hem de construir des del nostre dia a dia condicions per acabar arribant a una societat de caràcter postcapitalista. No? Ens trobem amb per tant, àmbit d'intervenció pública practica ampli i divers, ja hem explicat per què, no repetiré, i avantatges i inconvenients. Que com a govern i com a responsables polítics d'aquest tema ens plantegem aquest àmbit d'intervenció en sentit ampli, no vol dir que en el fons la nostra proposta d'acció política no respongui unes prioritats pel que fa a entendre l'economia social i solidària. Molt breument, no sé com anem de temps, més o menys, però podem o que diuen zero? No pot continuar, no em passa molt. Ràpidament em referiré a elements, diguem-ne, de model que volem prioritzar i em referiré en una part de la meva intervenció a les línies generals de treball que estem tirant endavant. Resumint molt i molt, el tipus d'economia social i solidària, insisteixo, que incorpora cooperativisme aquí,
des del nostre punt de vista, s'ha d'explicar, s'ha d'articular en relació a unes pràctiques que són socialment transformadores, m'he referit a un palet més, i en relació a la construcció dins del propi àmbit i dins del propi sector del que en diem una estratègia de reapropiació de l'espai públic. Pràctiques transformadores, no hi entraré en detall, són pràctiques que tenen tot el potencial per recuperar la dimensió humana de l'economia. Es desenvolupen des de pràctiques d'organització i sociabilitat no capitalista. Són empreses, són experiències de caràcter col·lectiu. I fan possible en la seva pràctica el desenvolupament de valors no hegemònics. Sí, perquè projectes d'economia social i solidària siguin viables socioeconòmicament, han de desenvolupar en la seva pràctica, i per tant anar de valors declarats a valors practicats, tot el que té a veure amb l'autogestió, amb la democràcia econòmica, amb el compromís amb la societat i totes les conseqüències que això té tant respecte al producte o servei que ofereixen com a la forma d'organitzar-se. No hi entraré, no m'hi referiré massa més, però en tot cas, tot i que ens referim a aquest àmbit ampli i modulant, si voleu, el discurs, amb la nostra preocupació de fons com a responsables polítics, considerem que allò que fa possible el conjunt de l'economia social i solidària, allò que l'ha de fer viable social i econòmicament, i allò que convé per fer visible aquesta altra manera, s'ha de recolzar amb tot el que té de potencial i en molts casos de realitat l'economia social i solidària com a pràctica de transformació social des del dia a dia. Aquest és un aspecte molt, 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 molt important i que connecta amb aquells que consideren que la transformació social s'articula des dels comportaments individuals i socials, però començant també pels comportaments individuals, en tot allò que té a veure amb el treball, en tot allò que té a veure amb el consum, en tot allò que té a veure amb què considerem que són o ha de ser l'ús dels diners. Per tant, és a partir de les pràctiques individuals i des de dinàmiques d'articulació que contribueixen a que les pràctiques esdevinguin de caràcter social i col·lectiu on comencem a transformar. Per tant, donar-li tot el valor i tota la importància a l'economia social i solidària en relació a totes les potencialitats i totes les realitats que ja articula com a pràctica de transformació social. No n'hi hauria prou, no n'hi ha prou que aquestes pràctiques de transformació social existeixin si no es creen dinàmiques d'articulació entre elles. I aquestes dinàmiques d'articulació són possibles a partir de que es va formulant propostes de caràcter estratègic que en diem, no ens hi posem per poc, ja fa uns quants anys que alguns ho diem, han de ser estratègies de reapropiació de l'espai públic. No ens imaginem espai públic com a espai físic, sinó reapropiació de l'espai públic en relació a allò públic que ve de popular, que ve de poble, pel que fa a processos d'autoorganització. És obvi que està claríssimament influenciada aquesta manera d'entendre l'economia social i solidària pel que en podríem dir tradició llibertària del país. Aquesta estratègia l'hem de poder articular des d'una presa de consciència en el sentit de que estem construint democràcia econòmica. Estem en una circumstància on hi ha al·lusions retòriques a la democràcia, però resulta que dins de l'economia pràcticament ningú parla de democràcia. Doncs l'economia social i solidària és punta de llança, si voleu, en relació a la construcció de democràcia econòmica. És absolutament imprescindible que el món de l'economia social i solidària consideri, senti que forma part d'un procés més ampli de radicalització democràtica, radicalització en el sentit d'anar a fons, no en el sentit de radicalització formal. El que diuen els mitjans de comunicació és que som uns radicals, ho som, i som uns antisistema, ho som, el que passa és que coneixem perfectíssimament la lectura pejorativa que se'n fa. Per tant, formem part d'un procés més ampli de radicalització democràtica i que té a veure, som germans
i formem part d'una estratègia que considerem que ha de ser imprescindible d'articulació respecte a altres lluites que tenen a veure al final amb l'aprofundiment democràtic. Democràcia participativa, democràcia ambiental, formem part d'un marc nacional minoritzat, en tot allò que té a veure en tant que dret democràtic pel que fa a l'exercici del dret a l'autodeterminació sembla absolutament importantíssim. Al final, quan parlem d'autogestió dins l'economia social i solidària, estem parlant de pràctiques d'autoorganització social i d'autodeterminació dins del món de l'economia. Tot això ens porta necessàriament dins d'aquesta estratègia a procurar que l'economia social i solidària esdevingui i es construeixi com a sector econòmic alternatiu. Em referia abans la lluita contra l'hegemonia pel que fa a concepcions, diguem-ne, de caràcter lateral, marginal de l'economia social i solidària. Una de les conseqüències d'aquestes lectures és que l'economia social i solidària apareix com una mena de subsector de l'economia mercantil convencional. Per exemple, no, en la mesura en què volem construir de manera alternativa i volem recolzar aquesta construcció d'economia alternativa no només per alguna manera important en l'economia cooperativa, en l'economia social i solidària, no podem considerar que som un subsector del sector mercantil. Hem de diferenciar el sector mercantil, les nostres societats, el sector mercantil, desconec les dades, però m'imagino si faig una certa extrapolació de les dades del país, fonamentalment també en els vostres municipis, en les vostres comarques, fonamentalment recolzada a la micro i la petita empresa, normalment molt rellevant, per tant existeix una realitat mercantil convencional i existeix més o menys, si més no la formulació dels valors, una realitat d'economia social i solidària. Els 3 minuts que em deuen quedar. Passo al darrer bloc i és des de quin criteri i quin tipus de política amb quins continguts estem començant a treballar el tema al govern de Barcelona. Hi ha un aspecte que ens sembla fonamental i que es diu molt ràpid però es fa molt difícil, és que si considerem que des de polítiques públiques transformadores volem parlar d'economia alternativa, per tant volem parlar de crear condicions perquè l'economia es reinsereixi dins de la societat, que les polítiques que hem de fer han de ser polítiques socioeconòmiques. Què diu aquest ara? No, sí. Nosaltres discutim que hi hagi d'haver polítiques socials per una banda, que acostuma a ser de caràcter pal·liatiu, però que no entren habitualment en les condicions estructurals, en les causes que creen la problemàtica social que s'ha d'atendre, i les polítiques econòmiques que tenen a veure habitualment amb una gestió de dinamització econòmica. Nosaltres diem que les polítiques han de ser socioeconòmiques. Tot d'una. Ho diem nosaltres, ho diuen teòrics, economistes, del món de l'economia solidària, José Luis Corallo, és un argentí. Nosaltres ens sembla això, que això és imprescindible. Això que sembla una tonteria conceptual, quan vols dur la pràctica dins d'un ajuntament, encara que governis, és d'altíssima complexitat. Altíssima complexitat perquè convivim en un món, diguem-ne, d'esquerra plural, i una part d'aquest món d'esquerra plural ha tingut responsabilitats de govern i s'ha passat la vida fent polítiques socials, polítiques econòmiques. I a més tenen un discurs pel que fa a les polítiques econòmiques generals de hem de reactivar l'economia del territori. Hòsties, han de parlar d'acord, però com? I a partir de quina anàlisi prèvia? Perquè si el que hem de fer és seguir fent el mateix de centre, difícilment crearem condicions de modificació estructural o de construcció de caràcter alternatiu. Per tant, polítiques socioeconòmiques.
un factor absolutament imprescindible, i és que és molt més fàcil estar en la denúncia de la mobilització social que no pas en el govern des d'un compromís honestament radical i transformador. O sigui, denunciar i mobilitzar és imprescindible, però construir proactivament també. Alguns de nosaltres, quan passàvem per fent xerrades extenent la bona nova de l'economia social i solidària a les places del 15M, ens vam començar a donar, això ja fa una mica més de 5 anys, que la gent demanava, exigia, escolta, molt bé, estem mobilitzats, denunciant, però on podem començar a construir ja alternativament? Planteja't què pots fer en relació amb el que tu saps fer i tirar endavant alguna cooperativa de treball, planteja't consumir diferent, vinculat amb experiències autoorganitzades, si és que pots disposar d'algun diner, perquè resulta que tens feina més o menys estable, doncs anar de treballar amb la caixa de treball amb banca ètica, aquest tipus de coses. Però quan vas quan assumeixes responsabilitats polítiques, allò que fas orientat amb voluntat transformadora i radical en el sentit a què em referia, ha de partir de la realitat existent. En quins termes ens plantegem el govern de Barcelona la política econòmica? En termes d'impuls de l'economia plural, tenint en compte tres grans àmbits d'intervenció: el mercantil econòmic convencional, l'economia social i solidària i l'Ajuntament com a agent econòmic. I tot això articulat des d'una voluntat de construcció des de criteris de sostenibilitat individual, social i ecològica. Què vol dir això en relació a l'empresa mercantil? Doncs impulsar, facilitar, sobretot que la petita i mitjana empresa s'impliqui honestament en relació a dinàmiques de responsabilitat social empresarial, però honestament, no de manera instrumental com fan les grans corporacions, treballar, facilitar que caminin per aquí, que caminin cap a la creació de dinàmiques d'intercooperació, que afavoreixi que el petit comerç no es deslocalitzi, no tanqui, des de dinàmiques d'això d'intercooperació, col·laboració, etc. No puc allargar en la consideració de l'Ajuntament com a agent econòmic, impulsar dos grans temes. Un té a veure amb la incorporació. Un dels principals compradors de la ciutat com a Barcelona és l'Ajuntament, 2.000 milions d'euros l'any. Per tant, incorporem aquí clàusules socials que determinin els criteris de compra com a administració pública. I estem treballant. I després també una revisió rotunda i important pel que fa a la municipalització o remunicipalització de serveis bàsics. Deixo obert un parèntesi. Hi ha un debat important en relació a què considerem municipalització. Apunto tres coses. Municipalització, recuperant la gestió per part de l'estructura funcionària. Municipalització per part d'una societat que és propietat de la institució pública. O bé municipalització cedida en gestió a una cooperativa sense ànim de lucre que facilita la participació de les persones usuàries i treballadores en el desenvolupament de la seva activitat. No hi ha model perfecte ni únic. Però les revisions que estem fent al govern de Barcelona, salvant alguna dificultat no menor quan ens plantegem la municipalització del servei d'aigües de Barcelona, que vol dir, si anul·léssim el contracte vigent en aquests moments, disposant només de 500 milions d'euros, perquè és el que el contracte que hi ha amb Agbar, les condicions, si ho poguéssim tallar en aquests moments, hauríem de disposar d'aquests 500 milions d'euros. Aquest dia és l'exemple més vistós, quantitativament parlant, però en tenim altres. O sigui que, tot i la voluntat des del punt de vista polític, si canceles contractes que estan en vigor en aquests moments, les condicions dels contractes comporten 70 milions d'euros en alguns altres casos. Tant la voluntat política hi és, hem de veure des de quin model i hem de veure des de quina gestió econòmica en relació al pressupost que estem gestionant, que és uns 2.600 milions d'euros, doncs
Per tant, polítiques socioeconòmiques i impuls d'economia rural. Acabo referint-me a les línies de treball d'economia social i solidària. Dos grans eixos d'intervenció. Promoció i reforçament. Promoció en un doble sentit. Hem de fer visible que existeix una altra manera de fer empresa i economia i promoció de noves iniciatives que neixin d'allò que ja existeix. Perquè partim d'aquestes quasi 5.000 empreses i entitats a la ciutat, aquí és un àmbit on neix iniciativa. I reforçament d'allò que ja existeix, insistint molt en que aquest reforçament s'ha d'orientar en relació a viabilitat socioeconòmica. Som un any que ha passat, sempre posem el socio empresarial, el socio econòmic, perquè estem batallant amb una lectura, amb una concepció dins del propi cooperativisme, fonamentalment en el sentit, com us deia, de post, que també som empresa. Com que som empresa, tota la càrrega crítica de construcció alternativa se'n va per un dia d'oblidar. Jo sempre recordo l'anècdota quan vam començar, jo soc soci amb l'excel·lència d'una cooperativa en aquests moments. Quan vam començar la nostra cooperativa i anàvem a la Federació de Cooperatives, ens deien, bueno, fèiem una pinta, ara semblem més o menys gent seriosa, però si us podeu imaginar gent amb barba, amb colar palestí, amb espardenyes de pagès, dient que estàs tirant endavant una cooperativa que es dedica a les assegurances, us podeu imaginar això, no? I llavors el primer que ens deien és que sou empresa, i hòstia, ja sabem que sou empresa, però sou empresa cooperativa, això ara voler dir coses, no? Doncs seguim batallant aquí, per tant, el soci empresarial, el soci econòmic, i insistim molt. Aquestes dues grans línies de treball, de promoció i de reforçament, els despleguem en unes línies específiques, resumeixo molt i acabo, perquè ja m'he passat de temps segur, acompanyament i formació. Acompanyament en els projectes i formació. Formació en dues grans línies. Formació respecte a una consciència crítica pel que fa al món de l'economia. Hem de recuperar, si voleu, la noció primigènia d'economia, l'oikos, la gestió de recursos al servei de la casa, de la persona, de la comunitat, oposada a la gramatística, que és el que ens fan creure que és economia. Fem formació aquí, consciència crítica en relació a l'economia i formació en relació a la que en diem, resumint molt i molt, gestió cooperativa integral. Una empresa cooperativa s'ha de gestionar, però no s'ha de gestionar des de lògiques, per dir-ho molt ràpid i demagògicament, des de les lògiques que ens ensenyen les grans escoles de negoci. O des de les lògiques que ens ensenyen a tot el procés formatiu, bàsic, universitari. O sigui, la economia social i solidària i altres maneres de fer empresa, economia i tal, pràcticament són inexistents en el curricular de les dimensions. Després hi ha un aspecte formatiu també molt, molt important, que és la formació de les persones dins de l'Ajuntament que tenen responsabilitats d'execució d'aquestes polítiques. En el nostre cas, d'una manera significativa, formació a les persones de Barcelona Activa, que és l'Agència de Desenvolupament Socioeconòmic de la Ciutat. Temes referits a finançament. No entro en detall, però fonamentalment el que volem és impulsar que el sistema de finances ètiques i el cooperatiu estigui al servei d'aquesta manera d'entendre l'empresa i l'economia. Una altra línia de treball té a veure amb la comunicació. I tota la importància quantitativa i qualitativa d'aquest àmbit, des del punt de vista comunicatiu, no apareix, no es coneix, o apareix i es coneix només quan hi ha autèntics desastres com els de la secció de crèdit a Canvies, per exemple. No en podem parlar avui, bueno, no sé que després de comentar alguna cosa, però les conseqüències d'una concepció econòmica i empresarial convencional dins del cooperativisme fan estralls. Fan estralls a les nostres seccions de crèdit aquí i han fet estralls a favor d'un dragón, que és un dels referents en molts aspectes molt, molt positius del cooperativisme industrial. Per tant, comunicació. Visibilització en positiu del que fem com es pot. Comunicació de cara a la societat i comunicació interna. El dia a dia és tan bèstia quan s'està en un projecte cooperatiu que caminem per camins paral·lels sense saber que existim.
en comunicació interna per saber que existeix. Promoció de la intercooperació. Necessitem, en molts casos, en funció de l'activitat, massa crítica. La realitat de les nostres empreses i entitats és fonamentalment micro i molt petita. I per poder anar més enllà de la nostra presència a l'economia del dia a dia, que és una presència que en la cadena de valor acostuma a estar molt avall, la subcontractació de la subcontractació, ens hem de poder articular per millorar la nostra posició i per poder desenvolupar els projectes. I després, i per últim, la facilitació de recursos físics i d'infraestructures propietat de l'Ajuntament. I això connecta, i aquí acabaré, amb una concepció del que és desenvolupament local, desenvolupament territorial. Barcelona són 10 districtes i 73 barris. Alguns d'aquests districtes amb més de 200.000 persones visquent i treballant. Per tant, ens hem de plantejar la nostra intervenció política en una ciutat com la Barcelona en termes de desenvolupament territorial, desenvolupament local, diferents. O sigui, fins ara les polítiques econòmiques generals i les intervencions territorials anaven associades al concepte de hem de ser competitius. Nosaltres aquí diem que hem de ser competents. No m'hi puc allargar ara, però oposem a la competitivitat el fet de ser competents. Res a veure. Aleshores, també per la intervenció del territori hem de ser competitius i el mantra, la internacionalització de la marca Barcelona. La intervenció del territori ha de ser de caràcter integral. Elements que millorin la qualitat de vida de les persones, des de vista educatiu, salut, cultural, etc. Elements que millorin la qualitat en tant que persones ciutadanes i, per tant, orientats a la millora, facilitació i acompanyament de la seva participació. Facilitació, com us deia, d'infraestructures públiques perquè això sigui possible i aplicant aquí uns criteris de desenvolupament econòmic de caràcter endogen i autocentral, que aprofiten els recursos de la zona, que és una de les garanties per resistir-se a problemàtiques derivades de la localització. Jo de moment ho deixo aquí. Si estigués fent una projecció, faríem una projecció d'una pintada que me va trobar l'amic, l'estimat amic Jordi García a Barcelona, que deia que la normalitat s'acaba. I la darrera A del s'acaba anava encerclada. La normalitat s'acaba. I això depèn del moviment social que construeixi economia alternativa i que faci possible que quan es tinguin responsabilitats polítiques es despleguin polítiques sempre recolzades en relació a allò que ja existeix. No som els poders públics els que hem de construir projectes concrets, específics d'economia alternativa. Hi ha d'haver una base social perquè els construeixi. Si no existeix prou sediment, prou terreny perquè això passi, la responsabilitat del poder públic, ens sembla a nosaltres, és posar terra damunt de la roca perquè allà hi pugui néixer alguna realitat. Però crec que no hem de repetir experiències ni com les de Sant Pere de Ribes de mitjans dels anys 80, que en un any i mig com a Ajuntament va constituir 46 cooperatives, però al cap de dos anys en quedaven dues de Ribes, ni experiències com les del govern bolivarià a Venezuela, que en un parell d'anys va constituir a tot Venezuela 46.000 cooperatives i en aquests moments Ribes en deuen cada 4 o 5.000. No és funció dels poders públics la creació d'empreses. És funció, el recolzament i l'acompanyament. Això ens sembla que ho tenim bastant clar. Després fem el que podem i fem el que sabem i ens equivoquem pel camí i procurem corregir. Moltes gràcies.